Benvinguts, soc la Mar i avui veurem les components intrínseques de l'acceleració. Llavors, si hem de parlar d'aquests components, el primer de tot que hem de tenir clar és què és això de l'acceleració. Doncs l'acceleració és una magnitud vectorial que ens determina com canvia la velocitat. Però el que hem de tenir en compte és que aquesta velocitat també és un vector. Per tant, si és un vector, pot patir dos tipus de variacions. Pot canviar el seu mòdul o pot canviar la seva direcció. Llavors, basant-nos en aquests dos tipus de canvis que pot tenir la variació de la velocitat, pensarem en quins tipus d'acceleració puc trobar-me. Tindré una acceleració que estarà relacionada amb la variació del mòdul de la velocitat, és a dir, la rapidesa, si està anant més ràpid o més lent, o amb la variació de la direcció de la velocitat, és a dir, aquesta velocitat cap on es dirigeix. Llavors, el que fem per analitzar aquests efectes és buscar un sistema de referència intrínsec. D'aquí el nom de components intrínseques de l'acceleració. Què vol dir això d'un sistema de referència intrínsec? Doncs és un sistema que depèn de cada punt de la trajectòria. Anem a intentar veure què vol dir això. Si jo tinc un mòbil que defineix aquesta trajectòria, per dir alguna, si jo miro en cada punt de la trajectòria, el que busco és un sistema per a cada aquest punt. Com el defineixo? Doncs primer miro cap on és la velocitat d'aquest moviment, no? Imaginem-nos que va en aquest sentit, doncs just en aquest punt la velocitat és tangent a la trajectòria, per tant la velocitat seria d'aquesta forma. A partir d'aquí el que faig és proporcionar-li un sistema de referències en aquest punt. Sempre posaré un vector unitari que serà amb la mateixa direcció i sentit que la trajectòria i un altre que serà perpendicular en aquest. Llavors tinc el vector unitari que és tangent a la trajectòria i que considero el positiu cap on va la velocitat i després l'altre vector unitari que li diem normal que el que és perpendicular a la trajectòria i que consideraré positiu cap al centre de curvatura. D'aquesta manera el que tinc és creat un sistema de referència que anomenem intrínsec, que depèn en cada punt de la trajectòria. Si jo ara mirés aquest punt d'aquí, per exemple, llavors la velocitat seria tangent a la trajectòria i jo poso el meu sistema de referència. Poso un vector unitari amb el mateix sentit i direcció que li anomenaré vector tangent i després faig un perpendicular que sigui positiu cap al centre de la curvatura que li diré vector normal. D'aquesta manera tinc això un sistema per a cada punt de la trajectòria, que això em servirà per marcar les components intrínseques de l'acceleració. Doncs ara que coneixem aquest nou sistema de referència, anem a definir l'acceleració utilitzant aquests dos vectors. Per tant, per un costat definirem l'acceleració tangencial, que serà tangent a la trajectòria, i per calcular-ne el valor el que necessito és la variació del mòdul de la velocitat respecte del temps. És a dir, m'està donant la idea de com varia el mòdul de la velocitat. És a dir, em dona aquesta idea de com canvia la rapidesa. Normalment, quan parlem d'acceleració, no tenim en compte l'altre i principalment parlem d'aquesta. És a dir, si apretem més l'accelerador que envia la velocitat a la que estan rodant les rodes, parlo d'aquesta acceleració. És l'acceleració que tenen els moviments rectilinis, perquè els moviments rectilinis només poden canviar el mòdul de la velocitat. No canvien de direcció, sinó deixaria de ser un moviment rectilini. Llavors, si ens apareix l'acceleració normal, ens està dient la variació de la direcció de la velocitat. Llavors, el que deia, un moviment rectilini no pot tenir mai acceleració normal, perquè si tingués acceleració normal voldria dir que està canviant la direcció. Si canvio la direcció, deixo de ser un moviment rectilini.
En canvi, quan parlem de moviments circulars uniformes, el que veiem és que tota l'estona m'està canviant la direcció de la velocitat. Per tant, sempre un moviment circular tindrà acceleració normal. Ara bé, si és uniforme aquest moviment circular, no tindrà pas acceleració tangencial, perquè el mòdul de la velocitat no estarà canviant. Per tant, no tinc acceleració tangencial. Si intentem dibuixar això sobre una trajectòria, llavors cap on serà l'acceleració tangencial? Doncs l'acceleració tangencial és tangent a la trajectòria, per tant, l'acceleració tangencial tindria aquesta direcció. Igual que havíem dit del sistema de referència intrínsec. I l'altra acceleració seria la normal, que és perpendicular a la trajectòria, i fixem-nos que és el centre de curvatura. D'aquesta forma, si jo tinc informació d'aquestes dues acceleracions que depenen de cada un dels punts de la trajectòria, puc saber quin tipus de moviment tinc. Si només tinc acceleració normal, tinc un moviment circular uniforme. Si només tinc acceleració tangencial, tinc un moviment rectilini uniformement accelerat. Ara bé, què passa? Acabo de descriure dues acceleracions, però en el fons, a cada punt, jo puc descriure l'acceleració a cada punt. I què serà més que la suma de les dues acceleracions? Llavors, l'acceleració instantània serà l'acceleració normal en direcció, com hem dit, al vector unitari normal, més l'acceleració tangencial pel vector unitari tangencial. I si jo en volgués saber el seu mòdul, doncs utilitzant Pitàgores hauria de fer l'arrel quadrada de la suma dels quadrats de les dues components. Anem a veure si amb un exemple ens queda una miqueta més clar. Doncs resulta que tenim un vehicle que fa una corba de 15 metres de radi i entra a una velocitat de 90 km/h, però frena durant 5 segons fins a arribar als 54 km/h. I el primer que ens demanen és l'acceleració tangencial. Llavors, l'acceleració tangencial, per calcular-la, el que necessito saber és la variació del mòdul de la velocitat i amb quin temps ha fet aquesta variació. Per tant, necessito saber el mòdul de la velocitat final menys el mòdul de la velocitat inicial, dividit aquest increment de temps. Llavors, per saber aquests mòduls, fixem-nos que aquí el que tenim és que les velocitats ens donen ja el mòdul, però m'ho donen en quilòmetres hora. Per tant, aquests quilòmetres hora els he de passar a metres per segon. Sabem que un quilòmetre són 10 elevat a 3 metres i que una hora són 3.600 segons. Per tant, si fem aquesta operació, veiem que la velocitat inicial és de 25 metres segon. Fem el mateix amb la velocitat final, que sabem que és de 54 km/h, fem la conversió de la mateixa manera i veurem que té un valor de 15 metres per segon. Per tant, ja tinc aquests dos mòduls i simplement he de fer final, que és 15 metres segons, menys la inicial, que seran aquests 25 metres per segon, i l'increment de temps em diu que ha trigat 5 segons a fer aquesta variació. Per tant, dividit 5. Llavors, és menys 10 partit per 5, té una acceleració de menys 2 metres segons al quadrat. Això, si ho pensem, si tinc la carretera que està fent aquesta curva i jo tinc el cotxe que es va movent aquí dins, l'acceleració tangencial que acabo de calcular, recordeu que és tangent a la trajectòria. Per tant, és aquesta acceleració que és tangent a la trajectòria en cada punt és diferent perquè estic utilitzant unes components intrínseques. Ara bé, si vull calcular l'apartat B, que em demana l'acceleració normal, he de recordar que la normal és el mòdul de la velocitat al quadrat partit el radi de curvatura. Llavors, en aquest cas, per saber aquesta velocitat, fixeu-vos que és en un punt determinat. I aquí, en aquest cas, ens ho demana els 2 segons. Per tant, primer hauré de saber quina és aquesta velocitat. Si jo tinc una velocitat que té una acceleració tangencial, sé que és un moviment accelerat. Per tant, la velocitat serà igual a la velocitat sub 0 més l'acceleració pel temps.
En aquest cas, la velocitat inicial m'han dit que era de 25 metres, ara l'he de fer és l'acceleració que m'ha donat, que és menys 2, pel temps que em dic que era 2, per tant 25 menys 4 és 21 metres segons al quadrat. Llavors, just al cap de 2 segons, tindrà una velocitat de 21 metres per segon. I ara, simplement, com que és el mòdul, en quant val aquesta velocitat, simplement l'elevo al quadrat i el divideixo pel radi que m'ha dit que era de 15 metres i d'aquesta forma el que aconsegueixo és tenir el valor de l'acceleració normal, que recordem que l'acceleració normal al cap de 2 segons, que ja haurà fet una mica de curva, serà cap al centre de gir d'aquesta trajectòria. I fixeu-vos que ens quedarà perpendicular a l'acceleració tangencial. Doncs molt important quedar-nos amb la idea que l'acceleració tangencial em dona informació de com canvia el mòdul de la velocitat, per això és aquesta la que he utilitzat per saber la velocitat al cap d'un cert temps, i en canvi l'altra acceleració em dona informació de com està canviant la direcció de la trajectòria i serà molt important sobretot en els moviments circulars. Doncs fins aquí l'explicació de les components intrínseques de l'acceleració. Espero que us hagi quedat clar i si no és així, si us plau, dirigiu-vos als comentaris i respondré el més ràpid possible. Això sí, abans de marxar us demano que si us ha agradat el vídeo, si us plau, poseu un m'agrada i que si us agrada el canal us hi subscrigueu i també el compartiu. Moltes gràcies!